El meu nom és Joan Francesc Correa, Joan Frank, i tinc 50 anys. Soc una persona tranquil·la, pacient, en principi una miqueta introvertit, però quan agafo confiança ja m'obro. Fa uns quants anys enrere jo era massa introvertit i ara és quan he explotat la relació social, diguem. Vaig néixer a la Clínica del Carmen a Badalona, però els meus pares ja feia 2 anys que vivien aquí, llavors em van portar sent un nadó. El teu lloc preferit de Santa Perpètua? L'Espai del Pensament, una estàtua que hi ha al mig del Passeig de la Florida. Em serveix per inspirar-me de tant en tant, perquè m'agrada crear coses. O sigui, des dels 14 anys faig poesia i últimament m'he obert a escriure novel·les curtes i contes per infants i ara estic embolicat amb el tema del teatre. Faig els guions amb el Club de Oro i amb ells faig teatre. No només faig guions, sinó que de tant en tant també hi actuo. Les dues coses són per mi fascinants. El mateix estar amunt de l'escenari com estar darrere del teló. Són dues coses distintes però que es complementen. Sobre què escrius habitualment? Sobre coses que em passen al meu voltant. També faig crítica política de tant en tant i escric sobre tot. És difícil veure'n sense una llibreta i un bolígraf. Què hi trobes en l'escriptura? De tant en tant és com el meu refugi. Quasi a totes hores escric. És que jo quan escric és com si hi hagués una cúpula, una campana que m'envoltés i el demés ja no importa. Hi havia un famós que deia alguna cosa sobre això i si em ve l'inspiració que m'agafi treballant. Doncs això seria un dels meus lemes. Quins són els teus autors preferits? Així, català, òbviament, qui no tingui de preferit Verdaguer no és català. Sota el meu punt de vista, i espero no ofendre a ningú, però per mi primer Verdaguer i després Joan Maragall i Miquel Martí i Pol. Per altra banda, tinc altres poetes com Machado i Lorca. Soc molt lorquià. I d'on et ve aquesta estima per l'escriptura? Del meu pare, que em passi. Ja no hi és el teu pare? Ja no hi és, des del 2012. I jo, quan era petit, veia el meu pare escrivint. Llavors, jo, en compte de dibuixar, el primer que vaig fer va ser... feia gargots, com que escrivia. Com era ell de caràcter? Tothom el volia, sí. Per tot, per la seva manera de ser i perquè el que no el volia el necessitava. Va ser un home que sempre va mirar pel poble i tot ho feia per al bé del poble. Ell escrivia els seus pensaments. I els tens guardats? A casa, sí. Sí, sí. De tant en tant li faig una ullada. Quin record més maco, no, d'ell? Sí. Vaig publicar un llibre que està a la biblioteca que es diu Tesón, el sentit del poeta, gràcies a ell, perquè jo tenia un munt de poesies en dossiers. I una nit em va dir, ostres, no t'agradaria que això es convertís en un llibre? I li vaig dir, home, és una cosa molt cara, ja és un somni, òbviament. Doncs tenim uns estalvis i ho podem fer. Doncs mira, això va ser el 2001. 24 anys menys. Jo estava en un núvol, o sigui, està al·lucinant. Quan va morir el meu pare, vaig tenir una petita depressió. I va ser el psicòleg que em va recomanar, no, ara has d'obrir-te, has de fer activitats, no et pots tancar a casa. I vaig pensar, carai, és que tens raó. He de començar de nou. Estic amb el tema del teatre, participo a la Central dels Reis i bé, tot allò que surti aquí al poble per fer activitats i més, doncs
com se sol dir, m'apunto un bombardeig. De què treballes? Soc operari de neteja. Quin és el teu somni ara mateix? Poder viure de pujar a l'escenari. Fer del teatre o del cine, el que sigui, fer la meva professió. Deixar els estris de neteja i poder-me dedicar en ple en aquest món. Com recordes la teva infància? I hi ha de tot. A l'escola no ho vaig passar gaire bé, perquè vaig tenir bullying. És per això que també tinc la meva creuada contra el bullying i sovint el denuncio. L'escola em van fer un infern de l'escola. Com deia, perquè m'agrada el Ministeri del Tiempo, i com deia algú, he guanyat jo, no ells. Per què? Perquè jo vaig poder acabar l'escola i no em vaig rendir. Et consideres una persona forta? Les circumstàncies de la vida et fan canviar. M'han fet que hagi de fer fort per nassos. Jo vaig estar estudiant a Barcelona per treure'n l'FP, perquè quan vaig arribar a l'FP el bullying seguia. Allí hi va haver alguns que ho van intentar i allí ja vaig dir prou. En aquell moment vaig començar a ser fort. I et deus creuar amb companys d'aquella etapa de l'escola per aquí, Santa Perpètua? El que va passar a l'escola va passar a l'escola. No es vol viure en rancor. Tinc hipotiroidisme. I quan em va passar això de les tiroides en 8 mesos, quan era un nadó, i vaig passar per molts metges fins que va endevinar que es tractava d'això. I quins problemes et va portar, allò de les tiroides? Doncs un dels problemes és aquest, que a l'hora de prendre, on alguns només fugejant el llibre poden treure notables, sobresalents, jo haig de, per un simple 5, per un simple provat. Per exemple, perdre pes és més lent que una persona normal. I sí, a l'estatura també, que encara que jo perdés pes, sí, ganaria en alçada, però no tant com una persona normal. I conviure amb això ara, en l'edat adulta, què et comporta? Millor que quan era adolescent. Jo vaig haver un temps que no volia dir la paraula discapacitat ni res que si li semblés. No me venia amb aquesta paraula per descriure'm. Ara, clar, ja sé les avantatges i desavantatges que hi té, llavors ja hi convic. Fa molt temps que ho vaig acceptar. Si haguessis de donar-li un missatge a algú que ens està escoltant, quin seria? No importa les traves que et doni la vida, s'ha de pujar cap endavant. Sempre hi ha sortida i sempre es pot lluitar. No tots arribem a la meta a la mateixa hora. Alguns ens costa més esforços que d'altres, però tots hi arribem si posem força. Canviaries alguna cosa de la teva vida? Sí que canviaria. Canviaria que tot això que he començat fa 10 o 20 anys, d'haver-ho començat encara des de més temps enrere. T'agrada la música? Sí. Cantar, ballar o escoltar-la? Bueno, ballar m'agrada, altra cosa és que sàpiga. Què et passa amb el ball, a tu, aviam? Jo tinc dos peus esquerre pel ball. Tot i així, aquest gener vaig fer coreografia finalment pel Dia de Reis. Jo que mai havia fet una coreografia, dic, vinga, un repte. Si hagués d'escollir una cançó, escolliria Volveré sobre tus pasos de Manolo García. Sobretot després de la pèrdua del meu pare em representa bastant. És una manera de dir que seguiré les seves passes i intentaré anar més enllà del que hagi pogut anar ell. De fet, diu, volveré sobre tus pasos, padre. I això potser algun dia m'ho tatuaré, no ho sé.
Creus que el teu pare estaria orgullós? Sí. És més, ara que estic al teatre jo crec que estaria en primera fila gaudint. Abans d'acabar et posaré la música de la persona del proper capítol i escoltant la cançó hauràs de pensar com és aquesta persona. Bé, és una persona jove i jo crec que aquesta és la cançó que li porta energia a l'hora de fer coses. Ja sigui la feina, ja sigui els estudis, el que sigui. Perquè és una cançó que dona energia a la cançó. Doncs moltes gràcies, arribem al final. Gràcies per acompanyar-nos, per obrir-nos les portes a la teva història. Gràcies a vosaltres per oferir-m'ho. I ha estat un plaer. Fins una altra. Moltes Igualment. gràcies.